veritat és que després d'aquesta ratxa de 3 victòries només puc estar satisfet amb el treball de l'equip. Crec que avui hem fet, com tu dius, un partit molt seriós. Crec que hem dominat la primera part fins als últims 10 minuts. Hem dominat el partit, hem fet molt bé algun dels aspectes que teníem previst per contrarrestar les moltes virtuts que té el rival. I a la segona part ens ha faltat tenir una miqueta més de control del partit i sortir amb una miqueta més de claretat per intentar no tenir que patir fins al final. Al final ho hem hagut de fer i el rival ens ha inquietat perquè té qualitat i té perill en molts aspectes de jugades a pilota aturada, amb el joc directe, però l'equip ha fet un bon esforç i crec que és un bon premi al treball que hem fet. S'ha d'entendre les situacions. En Felipe va arribar, si no tinc entès malament, bastant avançat, no va fer la pretemporada. Tots els jugadors tenen un procés i necessiten estar en les millors condicions per poder desenvolupar el seu joc i plasmar sobre el terreny de joc les seves virtuts. La veritat és que en els minuts que ha jugat des de la meva arribada és un jugador que treballa, que aporta moltes coses i que s'està guanyant els minuts que està disputant en el dia a dia i amb el seu rendiment sobre el terreny de joc. S'ha d'entendre la situació de cada jugador, quan ha arribat, les condicions en les que va arribar i ara mateix està aportant i estic satisfet. Sí, la veritat és que en els 2 últims partits ha marcat amb accions d'estratègia, avui ha fet un extraordinari gol de falta, és un home molt important per nosaltres, ens dona molta seguretat i ens aporta moltes coses i bé, la veritat és que no vull elogiar cap jugador en concret, crec que tot l'equip ha fet una molt bona feina, alguns d'una forma més lluïda que d'altres, alguns d'una forma més efectiva, però la veritat és que avui em quedo amb el treball de l'equip.